Va de drets és la jornada pels drets civils que ha organitzat el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, juntament amb l'Institut de Cultura de la ciutat d'Olot. Té per objectiu explicar en què consisteixen els drets civils, què se'n desprèn i com se'n garanteix la seva defensa. El que volem és donar a conèixer aquests drets i que sigui un espai de reflexió i de debat, atenent que la diversitat és un fet innegable i el que passa és que moltes vegades aquesta diversitat genera situacions de discriminació o de tracte desigual. I el que volem és que sigui aquest espai. Serà un treball en general fet en tot moment eh, perquè els defensarem tots, perquè no, és evident que no ens referirem un dret dient ara en aquest moment no toca defensar aquest, ara estem defensat aquest altre, però també concretament anireu veient al llarg dels propers tres anys doncs, com anem posant l'accent en un i en l'altre. Les jornades arrencaran a la sala del Turín d'Olot amb tres conferències a partir de les 10 del matí. Entre els ponents hi haurà el periodista Jaume Barberà, l'escriptora Brigitte Basallo i els activistes Pol Galofré, Marga Alonso i Mustafa Xaymi. També es donarà el tret de sortida a l'exposició Identitats impossibles del Museu dels Sants sobre diversitat sexual i de gènere. Va de dret s'acabarà cap a dos quarts de dues del migdia amb l'actuació musical de Trujàs.